farem la sisena i última prova del Campionat Fórmula Catalunya de Karts. Es correrà en el traçat F, un dels traçats més ràpids que té el circuit. Comptem avui amb la presència de 51 pilots. Dorsal número 7, per Víctor Martínez. Dorsal número 10, per Llorenç Gastó. Passen ja els pilots de la categoria cadet. 7 pilots per elles. Presentació de pilots feta. Ja, ara arrenquem, vale? Arrenquem, donem una volta.